Òmnium Cultural ens amenitza els estius amb una proposta ben interessant. Es tracta del cicle Música als Badius, on podrem escoltar música en directe a diferents badius de la ciutat. Maria Àngels Domingo és una activista amant de les arts escèniques. Presentem la segona edició de la nit d'Òmnium. És una edició que vam començar el curs passat, l'estiu passat, el mes de juliol. Davant de l'èxit de públic i de crítica, doncs la Junta d'Òmnium vam considerar oportú tornar a repetir aquest cicle dels concerts aquí als Badius de Badalona, ajuntant patrimoni, com són els badius, i talents o persones importants a la ciutat que potser no han destacat mai a nivell musical, però que sí que a nivell amateur doncs, són talents amagats o tancats a les seves pròpies cases. Convida aquests espais d'un badiu o de terrasseta o de rambla, convida a passar les nits d'estiu al voltant de la cultura. Posem en valor el tema de la cultura perquè un dels pilars d'Òmnium és cultura, país i llengua. I per tant consideràvem que la millor manera era trobar-nos al voltant d'un badiu i escoltar una bona música, amb una petita copa de cava, gràcies als nostres patrocinadors, i passar una bona ballada d'estiu. Que tindrem els Buscavides, que era una banda de Badalona que va néixer el 2007, que es deien la banda de Minnesota, i s'han transformat ells mateixos amb el nom dels Buscavides i ens oferiran un concert de pop-rock català on barrejaran temes propis amb temes de grups actuals del rock català que ells han versionat. És una foto del terrat que des d'aquí es pot veure a mar. La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i càrgols. La proposta que tindrem la setmana vinent serà un recital de piano que ens oferirà el Ramon Borrell, que és el pianista que en aquests moments està treballant en el restaurant dels Quatre Gats de Barcelona. I llavors ens vindrà a oferir un petit tastet de diferents moments del seu repertori. Els astronautes volen baixar. La darrera proposta serà el dia 16, el dimarts dia 16, que farem un recorregut per tota la Mediterrània. Escoltarem cançons cantades en català, en sard i en napolità, que aniran a càrrec de la veu de l'Odil Arquer, i ella anirà acompanyada de la guitarra de l'Esteban. Amb voluntat, amb il·lusió i amb ganes de fer les coses i una mica de l'ajut dels patrocinadors que puguem anar aconseguint, pots fer petites cosetes que passen i alleugereixen aquesta situació de poques activitats culturals a la nostra ciutat. Un cotó immaculat, ara veuràs com canvia. Per reservar la vostra entrada podeu escriure a badalona@omnium.cat o bé trucar al 93 389 56 80. Més propostes i recomanacions al proper Glob d'Estiu.